força ens acompanyi. Benvingudes i benvinguts a les esperançadores aventures de la Jean Erso, una noia que viu tranquil·la i feliç entre els episodis 3 i 4 de les sagues principals quan, pumba, apareixen uns soldats imperials al planeta per endur-se el seu pare. I sembla que no seran els únics que s'enduran alguna cosa, perquè la mare s'endú una bala i la Jean un trauma de per vida. Una vida que és salvada per un amic de la família, en Saul Guerrera, amb qui passaran els anys fins a l'actualitat. Ja en el present, la petita Jean s'ha transformat en la Felicity Jones, que després d'unes converses amb l'Stephen Hawking ha decidit sortir a explorar l'univers tota sola. Sola, si no fos perquè també ha estat capturada per l'Imperi. Però no us preocupeu en excés, que aquí fa acte de presència el segon protagonista del film. El motherfucking ídol intergalàctic servei de tauró conseller de la faràndula, governant del Moianès, bessons de cerda, sardanista, fumador del Maresme amb el son de les Renferrides, pronos febles, Cassian Andor. Que rescata la Jean i la porta fins a la base rebel per explicar-nos la trama de la pel·lícula. Voleu que us en faci 5 cèntims, Yes! Doncs mira, que resulta que t'explico què passa, que succeeix que el pare de la Jean, lluny d'estar mort, està viu. Yay! Només que ara treballa per l'Imperi Galàctic en la construcció de l'arma més interletal de l'univers universal, l'Estrella de la Mort. Però no són tot mal les notícies, perquè un pilot imperial ha desertat de l'Imperi Imperiós amb informació molt rellevant del projecte letal. Yay! El problema és que només fugir ha estat capturat per en Saul Guerrera i el seu grup extremista. És per aquest motiu que la Jean és tan important. El seu paper és construir una taula de diàleg amb el seu antic tutor legal per tal d'alliberar el pilot desertor i poder obtenir així la informació del projecte interletal de l'Interimperi Intergalàctic. S'ha entès? Doncs som-hi, que és tard i vol ploure. L'equip conformat per l'Andor, la Jean i un robot robòtic anomenat K2SO es planta a la lluna de Jedha, lloc on es troba la base d'en Saul Guerrera. Una base constantment assetjada per l'exèrcit imperial, que ens servirà d'excusa per presentar-nos els dos nous integrants del grup. En Chirrut Imwe, un monjo sec que creu cegament amb el poder de la força, i en Veis Malbus, un home simple que creu en el poder d'una bona metralladora Terrenator! Així, després de petar-se alguns feixistes i hiperventilats, els nostres protagonistes aconsegueixen reunir-se amb en Guerrera, que els mostra que el missatge que portava el pilot desertor era un holograma del pare de la Jean. Un holograma on demana disculpes a la seva filla. Informa que per amor a l'art va afegir un punt dèbil en el disseny de l'Estrella de la Mort, un mòdul per convertir l'arma més terrorífica de l'Imperi en Chocapic. Bastant fàcil i senzill aquesta pel·li, no? Doncs no, perquè just en aquell moment el director del projecte de la Mort, Orson Krennic, i el governador intergalàctic Wilhuf Tarkin tenen una discussió per veure qui la té més llarga. Una discussió heterobàsica que acaba com tota discussió heterobàsica, amb danys col·laterals i molts egos ferits, i en aquest cas, amb un planeta menys. Perquè per demostrar el poder destructor de l'Estrella de la Mort decideixen provar-la amb la lluna de Jedha. Els nostres amics aconsegueixen escapar. El pilot desertor s'uneix a l'equip protagonista, mentre en Saul Guerrera s'uneix a l'equip de la Caixa. A la caixa! Però no hi ha temps per lamentacions. Del que sí que hi ha temps és de subscriure-se al canal si encara no ho heu fet. Com us l'heu menjada, Sigui com sigui, la penya de l'Espardenya fa camí fins a Idu, lloc on es troba el pare de la Jean, només que hi van amb fulls de ruta bastant diferents. Vol sonar lleugerament això. Mentre que la jove protagonista vol rescatar amb Mads Mikkelsen, l'Andor planeja carregar-se'l per evitar problemes futurs. I per acabar-ho d'adobar, a la base també arriba el fucking director Krennic. Així comença un western on la tensió augmenta i augmenta fins que acaba explotant. Literalment. I és que l'exèrcit rebel s'ha pres molt seriosament la idea d'eliminar el pare de la Jean, tan seriosament que l'elimina. Així és, amigues i amics. En Mads Mikkelsen mor. A la caixa! Qui no mor és en Krennic, que aconsegueix escapar de l'atac rebel tot plantant-se a la Garrotxa, on es troba amb ni més ni menys ni més que en Darth Vader.
Aquest vell malèvol es bronca el director per haver anat utilitzant l'estrella de la mort per mesurar-se el penis i l'amenaça dient que si no aconsegueix que sigui una arma perfecta sense punts dèbils l'enviarà a la caixa amb l'ajuda de la força. Coses de malvats malèvols, anem a veure què estan fent els nostres protagonistes. Com era d'esperar, aquestes alçades del segon acte els amiguis s'enfaden, es tiren retrets i s'acusen mútuament d'enganyar-se i mentir-se. I la cosa no sembla que millori, perquè un cop a la base rebel el Consell decideix no fer res davant de l'amenaça de l'Imperi. Creuen que la idea de robar els plànols de l'arma per descobrir el seu punt dèbil és massa arriscada, que podria ser tot una trampa. És una trampa! Els rebels es caguen a sobre, els rebels es rendeixen, els rebels abandonen. M'agradarà poder saber com es fa per conèixer el meu joc. Ja em tenim fins als ovaris intergalàctics de la gent, que decideix que anirà tota soleta a fer la feina bruta. La pregunta és quina elecció tenim. Córrer, amagar-se, demanar misericòrdia, suplicar pietat. Mira cap a una altra banda amb un enemic amb tanta maldat i tant poder és condemnar la galàxia a una eternitat de submissió. S'han d'aconseguir els plànols de l'estrella de la mort si volem tenir l'esperança de destruir-la. Ens demanes atacar una instal·lació imperial sota la bandera de l'esperança? L'esperança és la base de la rebel·lió. Que em va pari que no estàs sol en el món. Al mar ja té algú com tothom, respon l'Andor, que reuneix un petit equip rebel i juntament amb els amiguis que van fer pel camí decideixen que acompanyaran a la gent sota el nom de... Rogue One. Així els nostres protagonistes arriben a Scarif, planeta on l'Imperi guarda tots els seus arxius i documents. El pla és fàcil i senzill, entrar, robar els plànols de l'Estrella Mort i sortir. Però amb el que no comptaven els Rogue One era que el pesat Torre Castanyes d'en Krennic estava també al planeta, puto omnipresent de merda, ni Enric Ostrell. Sabeu què vol dir això? Yes! Sí, amigues i amics, comença la gresca, comença la xarinola intergalàctica. Terranator! El combat s'intensifica i la caixa d'empello sembla que es queda petita, perquè amb l'arribada del gros de l'exèrcit rebel a la zona i amb tant de làser i amb tanta testosterona, el monge sec mor. No! I el que no era sec també mor. No! I el pilot, que si fos sec no podria ser pilot i per això no és sec però sí pilot, també mor. No! I el robot K2SO, també conegut com a sulfat de potassi, també mor. No! Però tanta mort té la seva part positiva, i és que la gent ha aconseguit els plànols de l'estrella de la mort. Així la nostra protagonista amb el cor ple envia la informació a l'exèrcit rebel, tot complint amb la seva missió. Oh, però amb el que no comptava ningú era que els malvats fossin tan malvats. I en un intent desesperat d'aturar la intrusió rebel disparen l'estrella de la mort contra el seu propi planeta. No hi ha escapatòria, no hi ha res a fer. Assumint el seu destí, la Jean i l'Andor es miren per última vegada. S'abracen i... La puta! I fins aquí la història continua a l'episodi 4, Una nova esperança, aquesta sí, disponible en català. Però si tot i això us fa mandra de mirar, recordeu que existeix un vídeo al canal on us l'explico amb tot detall. A veure quan em donen la creu de Sant Jordi. Si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. És una trampa!